L'Alícia i el coronavirus, un conte de Salvador Massip i Emilio Urberuaga. Papa, per què no puc sortir a jugar? Pregunta l'Alícia, avorrida d'estar tancada a casa. Perquè hi ha un microbi a fora, un de tan petit que és invisible. Si t'enganxa, farà que et posis malalta, li contesta el pare. Una cosa que ni es veu pot fer-me això? Com? Vine, que t'ho explico. Encara que no els puguem veure, el planeta és ple de microbis, comença a explicar-li el pare. N'hi ha a l'aigua, al terra, a l'aire. Si els poséssim en una balança, pesaríem més que tots els animals junts. N'hi ha de moltes classes. La majoria són microbis bons i ens ajuden. N'hi ha uns quants, però, que fan que ens trobem molt malament si ens envaeixen. Aquests són dels dolents? Pregunta l'Alícia. Sí, s'anomenen virus. Són els microbis més petits i no poden sobreviure per si mateixos. Necessiten introduir-se en altres cèl·lules com, per exemple, les del nostre cos. Un cop a dins, s'ho carreguen tot perquè són molt bèsties i es multipliquen sense parar. Així és com provoquen malalties. I aquest és el que ens està portant tants problemes. L'anomenem coronavirus perquè si el mires de prop sembla que porta una corona. Aquestes protuberàncies que té l'ajuden a enganxar-se a les cèl·lules dels pulmons i per això provoca tos i febre. És el que passa quan el cos intenta expulsar un microbi. Si tens el virus dins i tosses, surt volant i es queda enganxat als objectes, esperant que algú el toqui. Així salta molt fàcilment d'una persona a l'altra. Quina por! Exclama l'Alícia preocupada. Millor que ens protegim bé! No t'espantis. Si et poses malalta et curaràs aviat. El problema és que ataqui una persona gran o algú que pateixi altres malalties. Aquestes persones sí que poden passar-les magres. Ah, per això és tan important que ens quedem a casa. Per no contagiar-nos nosaltres, però sobretot per no contagiar els avis i àvies. Exacte. I també per evitar posar-nos malalts tots alhora. Als hospitals no hi hauria prou llits per curar els que es trobessin pitjor. L'Alícia somriu. Doncs mira, ja no em sap tan greu estar-me tancada fins que marxi el virus. Aquí també es poden fer moltes coses. M'ajudes a fer aquest puzzle? Només té... 1.000 peces! I conte contat, conte de l'Alícia i el coronavirus que ja se'ns ha acabat. Moltes gràcies i recordeu, llegim a casa.